Sejuani. Edició Pat Sejuani Jungle. Ah, sí. I el primer bar que va ser... Algo, Lissandra o... Bueno, pues... Tal, tio. No, Timo sigue un segon pic a Ranked, no faré de Timo. No manegis els meus mits, eh? Baneix a Jarvan, el portes tu, Jarvan? Pues fes Jarvan o Rengar. No, Fizz, tio, joder, Fizz. Així per què collons ho pregunto? Si acabes manejant aquest tal home, puta gana. Fizz. Everybody dies. Some just need a little help. Jungle tank, ¿por qué? Nami 3, Volkio chingao. ¿Y tú? ¿Estás tú? ¿Y tú no eres jungle? Pero no, si aquel es pilla león, han pillo chingao. No. Y después la puta. Pero yo puedo hacer todo de mal. Estan fent... Podem fer counters, tío, de tot. De tot. Podem fer counters de tot menys de Dekar. Vaig ficar-hi tot. Que és mai, nena. Fan Veigar, tio. No, no, per això vam anar. Swing. Cata. No. Com un jugo. Podés no tirar els pobres. Ets cata, tio. Com a cara, no, eh? Això és el contra, tio. Contra. Sí, tio. El que passa és que no ho he fet. No sé si té cata o no. Però no puc anar a l'estiu. No he de fer el plan. Es el Justin Hoffman, tío, fíjate.
A moverme, la tengo para moverme. No és el Justin Hoffman. No. Es diu sí. No. És el Justin Hoffman, no. Xaval. Oh, ja em sortirà. És el Hugh Jackman. Això. M'he equivocat. Sempre el confon amb l'altre, amb el que fa la Fiona de Sacon. Bueno, ah, el Bradley Cooper. Això, sí. Ja s'assembla. Tu, vosaltres us quedeu aquí, suposo. Ara, jo, després d'aquesta, jo piraré a fer una reunió, però us quedeu aquí. Jo piraré a sopar a casa de Garte i després torno. I tu? Jo us quedaré fora de l'Ari que faig. No, doncs, bueno, què passa, Arnau? Però després torna. Sí, estrena dins, nassos... Però tu, bueno, tio, no podia... Però, jo havia pensat en la farma, eh? Sí, jo m'imagino. Però jo havia fet invernat una cabana. No, teva. Vaig fer una cabana amb tipi i ens ho fem. Sí, és una maranya, aquest llibre. Ui, grossa i peluda, eh? Segur, tot el voltant està ple de cabanes. Potser jo vaig fer una cabana amb tipi. Què tal se sent que una aranya pugui? Només tinc que fer la primera poció que resto. Tot el joc. Però tornes a anar amb armadura i aixegant-se. És a dir, és el principi. Si no faig això, me'n mata, només de mirar. Va, això és el... Jo no l'amnàgia. És que necessites com... És un 4 ja, tio. Sí, ho he dit. Necessito un 3 i tu dos altres Silver. Tu com no tiguis. No, fixa't, Sion 24 ranked jugades amb aquesta. Sion 24 ranked jugades. Sí, no. Grinch 10, amb un 9. I ara s'ha parlat. Quin bronc, què s'ha passat? Jugue amb mi, fa un 0-6 jungle boli. I he perdut la pràctica. Hòstia, 0-6 boli, has dit? Pues ara m'acabes de pillar boli, eh? No sé si he tornat a jugar des d'aquell 0-6, eh? Que ara ja no t'ho he jugat amb boli. És culpa meva, que no és... Sí, tot és culpa teva. No li vols posar. No ho dic. No m'hi cal molt de fa. Xantatge, xaval. Si me tires una boquilla, no m'hi cal molt. No m'hi cal molt. No m'hi cal molt. No m'hi cal molt. Bueno, tranquil, com quan. Què faig? No sé com fer-me. Què me pujo, l'ho veu per la cul? Per què? Per si és el Q-Maxines, eh? Si com a doble no? Q-E-B doble, Maxines com a Maxines. I el combo és... Clar. Tinc escudadora. Bueno, és que rebaixarà la partida, almenys ho intentaré. Amb la Kata. Estic fent un bon bloc d'armor a 5 fotos. Ai! Vigilar l'invei! Invei, invei! Ei, Sion! Ai, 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 ai! Vam fer les coses que hi estaven i tres punts. Ah, ja ho sabrà. 18 o 17, eh? No, 18, 18. És que dici? En té 18. En té 18, jo crec que en té 18. Vigila, Arnau! Tu, vine! Tu, anem a fer... Anem-los a matar, tu, veniu tots, anem-los a matar. Boli, boli. Va! Per què no veniu? Vosaltres dos de top. Jo vaig amb l'escuna. Minions has spawned. Ho han guardejat tot. Comença el red, comença pel red. Ho han guardejat tot, eh? On estic jo, no? Tu guardeix amb... Començo un gol, no? Sí. No vegis, la mou molt, el rit, el No. Don't look so grim.
Chavales, estoy copiando. ¿Qué me compro? Si no te vas a pedir, ¿sí? ¿Sí? ¿Cuatro? Some call it magic. Ah, chavales, tio, tinc 1560, què vols que faci? Sí, no? Acaba de guardejar. Vaig a la riu, eh? Vol dir, si vols anar a mi, i una mica de mínim. Hunting Easy ja es fa, no? I'm coming, bitches! Atención, la mega. Sí, pues. Pues ya lo que regó, no, ya es, no son aspas, no es. Yo
Bueno, vaig a pujar, sí. No, abans. Vinga, bum. No es problema, ¿eh? No. There's a chill in the air. Is this it? Vaig a baix, gent. Segons. Un Drake, Drake o Torre. Drake, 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 tío. Va, Drake. Giro. Es una audia. No, me va a matar. An enemy has been slain. No, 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 dintre, dintre, dintre. Soy nivel 2. Yo podem tirar, seguro. Ya me he comprado la armadura. De que eres que la matabas, ¿verdad? ¿Eh? ¿Algú? ¿Qué importa? Sí, si se enfocó a la de carrera, que si me matas, seguro que yo bueno. Me casi toda la vida, ya. There's a chill in the air. Si no, no sé si no vols, tio. No vols, pues dale, tío, que toque. No, no, estoy aquí, eh. Estoy aquí. No hi soc jo. Vine en soc. I també la Morgana. Per dalt. Hi ha un ping aquí, eh? Ja el sabem. Molta. Tu, tu, ajuda'l, tio. Vol dir? Sí, sí.
Morgana lo ulti, ¡Salvado! Y arco. ¿Eh? Sí. ¿Eh? Sí, me muero. Estoy aquí. ¿Te curas? Va, dale. Bueno, adiós. S'han cagat, eh? Ja no s'han més per exemple. Ja no tenen pic. Hala. Em compro el foc. No? No te pegas, ¿eh? ¡Sonia! ¡Come on! No. Si vols que té molt llar. Estàs mort? No, no, tenia l'ignite. Tornem a Drago? Sí. Allà, allà tampoc. ¿Tú no haces copero o no? No. ¿Qué tienes todo, eh? Sí, que va a matar a la Caterina en un base. ¿Vale? Porque era un paractor. Merda, mal. Merda, doble flash, eh? Vigila. Hòstia! Amunt per darrere, gent. Fica un guard, fica un guard aquí. Rampage.
Lo mata. No sé. Sí, su tres, no. Es como una estafa, un tirador de la vida. Dale, dale, estoy aquí. Everybody deserves a second. I'm going to go to the team fight. Necesito un latino todo, espero que para él. An ally has been slain. Double kill. Legit, tío. Ho he dit, 10-3. Ho he dit des que ha començat la partida. Com? Pero tío, me lo han subido de primera, por dos pisos. Pero la curación, la curación de la Momo, para la curación de Morgana, hasta la curación de Nauti. La Momo, está al final de la sobria. Está confusa, mierda. Hola. También se ha vuelto sobre Dragon, Pica torre, tío.
Espera, no por tú. Cuidado con el encapador. Tranquilo, bro. Hay que buscar un poquito más de lo que es chino. ¿Vale? ¿Vale? ¡Lol! No, para no, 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 no. No sé si es el pero. Mira, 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 mira. No, pero hago lo siento. No, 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 mira un mito, eh. Plante un mito, tío. Bueno, si perdemos, pues lo recibo. Yo porque tenía la pantalla bajada y no veía perfectamente, aunque. Yo que tenía ganas. Pues yo pensaba que si tiraba algo más. Estaba yo muy bien para esta vida. Estaba ya mí, yo estaba bueno. A morir. Toda la campaña. Y que morí. Naughty. Vale. ¿Direct? Uf, wow. Vale. Sí, la curva se la fa, ¿eh? Ya, ya, pero es de vida, ¿eh? Sí. No, ya. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso?
Eran unas otras paraderas. Es un vida, tío. Vas a morir, tío. Con Rachitona, Rachit. Dale, tío, red. Joder. Ah, ya, sí. Drake and Bill. Qué foto. Un audio. Gracias, Ozonia. Por tu nuevo oasis, tío. Vale, va. Vaig empatar la veu. No, hauria d'anar amb l'enginyer. Està 3 de vida. Deixo, si us voleu girar. Mira com mira. Deixa'm pura, Rachid. Sí. No! Que tio, eh? Look at my mother, man. He's upset, dude. Look at tanta barrera. Tanta barrera. Yo te he puesto con una escuela.
Déjame esta evolución ahora mismo. Don't look so bueno, no, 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 perdem molt, eh? Perdem l'Ibidoki, eh? Ara si fos intel·ligents que hi havia de fer res. Ajuda, va. Perdem l'Ibidoki i va. Va bé. Vés-te'n, vés-te'n, vés-te'n. There's a chill. No sé, eh? Que fa dur, eh? Ja, però tu ja l'has fet. Jo no, jo no, jo no, jo no. Em sembla que tinc una bona, nois. No, aquí, no, aquí. Fora,
Gracias.